S'incorporen a la nova normalitat Olga Garcia, Arnau Vila, Laura Fa, bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Què tal? T'han agradat els àrbitres, no? Home, sí, la roba també molt bé. La roba també t'ha agradat. Després descobrirem, perquè clar, avui esteu veient a la Laura... Ja ho sabia jo, que em faries trampa. Clar. Avui descobrirem, un primer pla de la Laura, perquè la Laura ha vingut molt elegant. Jo crec que ha vingut molt elegant. Després descobrirem què és el que porta de cintura cap a baix. T'imagines que no porto res? Doncs això seria un puntazo. Això seria un puntazo. Anem a veure què opina i com està un dels millors humoristes d'aquest país. Carlos Latre, bona nit. Bona nit, amics, com esteu? Com estàs, guapo? Molt bé, estupendament. Estupendament. Escolta una cosa, el teu també té traca, O sigui, després de 5 anys que portaves sense fer espectacle, tornes a l'espectacle amb un show que ara parlarem a continuació i tens aquí una interrupció que dius, hòstia. Pues sí, bueno, és el que hi havia, o sigui que no pots fer res, o sigui, tu pots prendre barallant amb el món o dir, bueno, pues es lo que hay, se espera uno y cuando se pueda, pues se puede. Nosaltres el que vam fer és que quan ens vam deixar sortir de casa, el primer que vam fer és ja acabar d'ultimar el show i sortir a l'escenari. Perquè amb més gent, poca gent, el que havíem de fer és una mica donar tranquil·litat, donar riure, bon rotllo. I jo dic que ara el hacer reír no es un placer solo, sinó que és un deber. Amb la qual cosa crec que ha estat una bona idea, perquè ja et dic que jo, durant aquests 20 i pico d'anys de carrera, estic molt acostumat a actuar davant de 100, de 1.000, de 17.000, de 20.000, o fer programes amb molta gent i amb poca gent. Amb la qual cosa, el més important era estar i que la gent veiés que era segur, que s'ho passava bé, que tornava una mica, entre cometes, una certa normalitat. I aquí estem. I ara, quan ens han deixat, hem tornat al teatre, i tornem al teatre i el que els diem als espectadors, no? Que lo digan mucho, que lo regalen mucho para estas Navidades. Anem a veure què és el que fas a sobre de l'escenari en aquest últim show, One Man Show. Carlos Latre han estat pur al Capitol. Yo soy Don Simón. Que le hayamos comprado los billetes en Ryanair. Hace frío, ¿no? Como el Congreso. Hoy para mí es un día especial. Me va. Pintaría vela y pondría a mi abuela. Me cabreo, que estoy muy loco. 75 personatges, Carles. Amb quant? Són No, 75 minuts, més de 100 personatges. Bueno, realment són 90, perquè és hora i mitja i me estoy pasando del tiempo, perquè ara hago hora... Me lo paso tan bien que faig hora 35 o hora 40, que és una passada, sobretot a la doble, perquè això representa el dissabte que estic 3 hores i quart o 3 hores i 20 damunt de l'escenari jo sol, no? Però sí, són hora i mitja, 90 minuts, amb 100 i algú personatges. Però és una cosa molt ràpida, molt bèstia, molt boja, però és que a mi me va la marxa, tu. No, vamos, a ti te va la marxa i a la Laura també. Sí, a mi també. Carlos, que vèiem ara que apareixen personatges actualitzats, no sé si quan Fernando Simón, per exemple, va agafant la importància que ha agafat, dius, mira que bé, perquè... A veure, jo no imito, però serà com fàcil, no?, imitar-lo a ell. Vull dir, bien, m'ha tocat un assequible. És un caramelito com a personatge, no? Imagina't, el Fernando Simón, jo crec que tots els imitadors del món, quan el van veure, van dir esto mola. Però després hi ha personatges molt actualitzats, com tu dius, perquè jo no paro mai, no? I realment, l'altre dia estem preparant un vídeo que traurem ara a les xarxes socials i tal, una mica amb l'opinió dels espectadors i sobretot perquè la gent vegi que s'han sentit molt segurs, que venen i s'ho passen molt bé. En el que deien això, no? Que la televisió al Latre és perquè tens una intervenció més limitada, el Tu cara me suena, l'Hormiguero, etc. Però que al teatre pots desenvolupar aquests personatges com els que esteu veient, no? Des de tots els personatges de La Casa de Papel, la Rosalía, el Messi, el Ramos, tots els coaches de La Voz, tots els personatges del Sálvame, tots els de la roda de premsa de Fernando Simón, Salvador Illa, María Jesús Montero, Carmen Calvo... Bueno, és que és una bestiesa. Escolta, has pensat algun cop Latre d'imitar la Laura Farah, que deies els personatges de Sálvame? No, perquè jo
tinc una veu molt normal. Doncs la Laura és difícil d'imitar, però bueno, oye, no lo descarto, ¿eh? Home, has dit els de Sálvame, algun dia tindré... Mira, serà important a Sálvame el dia que m'imitin i tot. O sigui, de moment ara encara sóc secundària. El dia que l'altre m'imiti serà que tinc un paper important. És veritat. Yo que soy, bueno, ya sabes que yo soy teleadicto y veo todos los programas y el Sálvame me sembla un superformat. A mi em fa il·lusió quan et veig, eh? Ai, moltes gràcies. Jo soc defensor de la fa bueno, en perquè ens hem vist créixer... Bueno, tu has crescut molt més, però sí que fa molts anys que ens coneixem. I quan deia ara que havia actuat amb 17.000 persones, jo vaig anar a veure el concert aquests de Jo Fui a EGB, Sí, que el Sant Jordi sí. Feia de mestres de cerimònia i... I ho feia el Carles. Home, espectacular, I tu vas anar sense pagar, com sempre. Bueno, sí. Bueno, és una cosa que tenim. Si se puede, ¿no? Si se puede, hòstia. Cosa que no ha de fer la gent, que la gent ha de comprar les seves entrades. Però què és el que passava durant el mes de juny? Que tots els teatres abaixaven les seves portes. Així reaccionava el Carlos. I si hagués de quedar-me amb una paraula pel Capitol, jo diria que tenia màgia, tenia essència, tenia una llum especial. Però jo diria que la paraula amb la que em quedaria seria, sens dubte, l'aplaudiment. Que maco, Carlos. Sí, perquè aquesta va ser una de les pegues del 2020. El 2020 todos son alegrías. O sigui, ho dic amb el Pepe Rubianes, ¿no? Qué maravilla de año, qué bien lo estamos pasando, qué año más cojonudo, nene. I una de les penes és que han tancat el Capitol, no? Un dels teatres més bonics on vam descobrir el Pepe Rubianes, on hem vist tant d'humor, tant de comediant, tants nous showmans allà, no? I després, el que ens ha passat després, no? Que és que han tancat les portes dels teatres i sí que és una mica drama, no? Perquè ja no parlem de les discoteques, ja no parlem dels restaurants, ja no parlem dels bars i tot això, però els teatres i les famílies que hi ha darrere dels teatres ho estan passant molt malament. Jo tinc la gran sort, i això sempre ho dic, que jo estic sol a l'escenari i que jo tinc 10-12 persones darrere com a equip, però imagina't les grans companyies, els grans musicals. El meu amic l'Àngel ha hagut de tancar perquè realment la Jaula de les Loques són 500 i hi ha molta gent, no? O sigui que ojalà això s'acabi aviat, perquè sé que todo el mundo tiene su procesión, però el món de la cultura i el món del teatre ho està passant malament. Carlos, què tal? Bona nit, soc l'Arnau. No ens coneixem, però bueno, ara ja em coneixeràs. Et vull fer dues preguntes, una que segurament no t'han fet mai i una altra que tampoc. La primera és, com tu fas per preparar-te 90 personatges per 1 hora i mitja? I 2, el tema de les crítiques, com ho portes? Perquè fa poc has sigut molt polèmic amb l'actuació que has fet a l'Hormiguero amb el teu accent i tal, on t'imitaves un accent andalús, llavors això tu com ho gestiones? Perquè clar, amb 90 personatges entenc que has de fer molts accents diferents, llavors això doncs com ho gestiones? Doncs mira, el primer, hi ha molt de curro, o sigui, jo soc... Una altra cosa no, però currante, o sigui, passo hores i hores i hores i hores preparant el show, aquest show és des de fa molt de temps, i després tenim una gran capacitat d'improvisació, no? Quan passen coses al dia a dia, doncs les anem ficant, no? Doncs ara avui haurem de posar, aquesta mateixa nit posarem el tema del rei, que quiere volver. Després el tema de les crítiques. El tema de les crítiques, en el cas de la María Jesús Montero, a veure, jo porto 20 i escaig anys fent imitacions i no he tingut mai cap problema. Ha vingut a veure el show Casa Real, políticos, ministros, directivos, ha vingut de tot la duquesa de Alba, marqueses, duqueses, de tot. Bé, en el cas de la... En Juan Carlos ha vingut, dius, ha vingut la Casa Real, en Juan Carlos ha vingut a veure't. No, perquè el Juan Carlos és el seu amic, saps? Ell diu el Juan Carlos. Juanca. El Juanca, Sí. No ha vingut el Juanca, però consta que li agrada molt la imitació i que està molt ben rebuda. Bueno, diuen que ara torna, poder aneu a temps i et pot venir a veure en el teatre. Ojalà, jo encantat que vingui, clar que sí. I després el tema de la María Jesús Montero, per mi no hi ha polèmica. Jo he fet una imitació d'una senyora que diu negociazione, que diu conversazione, que diu estao i que diu coses com aquestes. Jo no estic rient de cap accent, però és que aquesta senyora, si fos gallega i digués conversaciones, pues jo diria conversaciones, perquè és una imitació.
O sigui, és que no hi ha dubte, o sigui, no hi ha cap polèmica. I qui vulgui veure una polèmica on no hi ha, per això vaig fer aquest escrit a Twitter, vaig dir, escolti, no me metan en sacos donde yo no estoy, yo no me río de ningún acento andaluz, es más, un acento al que quiero, admiro, soy querido en Andalucía y me siento, me parece una maravilla. Esta señora, punto, María Jesús Montero, habla así y yo intento imitarla. Mejor o peor, te puede gustar más o menos la imitación, pero es lo que hay. Carlos, estàvem veient com t'has tingut que adaptar al teatre i també als grans programes de televisió quan tornen en aquesta nova normalitat. Anem a veure com treballeu en un dels grans formats Tu cara me suena Antena 3. Et sents jutjant a la gent? Al començament era duríssim, perquè quan em va trucar el Tinet Rovira, el director general de GES Música, per dir-me, mira, tinc un programa que te va como anillo al dedo, tienes que ser juez de imitación. Y yo decía, pero ¿cómo voy a juzgar yo a nadie? ¿Pero qué dius? Si no soy capaz ni de juzgarme a mí mismo. I em va dir, no et preocupis, que ningú dubtarà que tu puguis jutjar una imitació, no? I després li vaig agafar molt de carinyo i crec que és un programa que m'ha canviat la vida. Realment és el primer programa on jo vaig sortir com a Carlos Latre, no? I a partir d'aquí la gent em va conèixer més a mi. Portava quasi 10 anys a la televisió, però sempre darrere una màscara d'un maquillatge o d'un personatge, no? Té una cosa que no perd mai l'humor, t'has vist? No sé si va ser una història de Netflix que van dir és una vida digna de tal, i ell mateix va contestar dient, si jo es contara, una cosa així que em dic. Mainat sempre té un somriure, no? A veure, jo he flipat molt. Imagina't, jo no tinc contacte ara amb el Josep Maria, jo tinc més contacte amb el Toni Cruz, indubtablement amb el Xavier Sardà, però he flipat quan vaig veure la història, vaig dir, hòstia, que fuerte és todo, i a més que s'anava liant i liant i liant. El que sí que em sembla, el que més m'ha sapigut greu, entre cometes, és de dir, hòstia, és un tio que mai ha sigut públic. Jo entenc que la història és d'equipo d'investigació i de Sálvame i de fer un monogràfic, o sigui, és de fer una sèrie. Però, clar, el Josep Maria és un tio que s'ha dedicat a fer programes d'entreteniment, d'humor, de cachondeo i de fer feliços les demés, no? Amb la qual em donava una mica de pena que ell es veiés embolicat en tot aquest merder, no? No n'has parlat, Carlos, amb ell? No us heu trucat ni li has preguntat? No. No, jo l'última vegada que vaig veure el Josep Maria va ser al tanatori quan va morir la Rosa Maria, la Rosa Maria Sardà, i allà ens vam abraçar, ens vam donar el condol i poc més. Ja et dic que no tinc massa contacte amb ell, la relació és boníssima, però jo sempre tinc molta més relació amb he tingut molta més relació amb el Toni, i la veritat és que no he pogut parlar amb ell, però bueno, espero que estigui bé, perquè de totes maneres jo el veig com sempre, jo el veig sortint del jutjat i tal, i el veig com si no passés res, o sigui, és un tio que és positiu i espero que estigui bé.